Hola, sóc la Yaruza i sóc la cosina de Milo i tinc 17 anys. Visc ací, a aquest país, des de sempre, encara que actualment visc amb els meus cosins. Com he dit abans, sóc la cosina de Milo i que al mateix temps és l'ajudant de Néstor. Si parlem sobre Néstor, em sembla una persona, la veritat, amb molt bon cor i, bueno, el meu cosí Milo, dies després de que Néstor tornara cap a Espanya, em va contar que abans de que l'helicòpter partira, pues, li va demanar que pujara amb ell per a anar-se'n a viure a Espanya i la veritat que jo no sé què haver fet al seu lloc, perquè és cert que la vida a Espanya deu ser molt millor que ací, però no m'imagino una vida sense els meus familiars que em queden i sobretot sense Milo. Sense Milo no. Des d'aquell dia que Milo em va contar això, no passa un dia que no pense en ell. Des d'aquella nit que va desaparèixer ja no sé res. I va eixir, no sé exactament per a què, però no sé si està, si no està, no sé res. També em passa semblant amb Néstor, perquè no crec que estigui enamorada, però m'agradaria saber notícies sobre ell prompte i espero algun dia poder veure-los els dos altra vegada.